benvingudes i benvinguts. Comencem. A mi m'ha tocat parlar una mica de canaletes i les apropiacions de l'espai públic o una cosa així. Però m'agradaria, en un temps així curtet, explicar-vos la història d'una font, d'aquesta font, i d'un quiosc, que era un quiosc que estava aquí més o menys on ara està l'Albert, però que ara ja no hi és. I són com dos elements importants d'aquest indret en el qual estem i que ja sabeu que és doncs, un dels grans símbols de la ciutat de Barcelona, no només ara, sinó al llarg dels anys. No? La font, aquesta font, és una font de ferro que es va fabricar en sèrie a França. Hi ha desenes de fonts com aquesta font, no només a Barcelona, sinó arreu del món. I és una font que no té cap interès com a objecte ni cap rellevància artística. Diguem. És una font que algú ha qualificat de vulgar, purament funcional, i que no té res de distingible d'altres fonts de la ciutat de Barcelona, com si quan acabéssim la travessia doncs tiréssim cap a la Barceloneta, trobaria un allà a la plaça de Sant Miquel, per exemple. Pràcticament igual que aquesta. Per què llavors aquesta font és tan important per parlar de Barcelona i per pensar en Barcelona? Per què té tanta potència simbòlica aquest lloc, no? Aquest indret? És una de les coses que m'agradaria intentar explicar. Estem a la porta del que avui podríem considerar el passadís d'un gran centre comercial. O sigui, l'entrada que està presidida per aquesta font i que des de fa molts anys doncs, ha estat utilitzada de diverses maneres, malgrat el que deia abans Albert, que avui està sotmesa al monocultiu turístic, doncs això no ha estat, evidentment, sempre així. I tot i que aquest lloc és utilitzat avui pràcticament en exclusiva pels turistes, doncs al llarg de molts anys ha estat utilitzada de moltes maneres. No? Potser ens podríem preguntar si aquell mite que envolta la font, segons el qual qui beu d'aquestes aigües torna a la ciutat, no ha estat en realitat una gran maledicció per Barcelona, veient el que passa en aquesta rambla dia rere dia, setmana rere setmana, mes rere mes. No? Però bueno, en principi, les primeres aglomeracions, els primers usos intensius d'aquesta zona es van produir al voltant de les aigües de la font. Aquí aquesta font estava instal·lada als Estudis Generals, que va ser un edifici que va ser enderrocat després del 1714, que era la universitat, i estava dins d'aquest edifici, dins d'aquell recinte. Arribaven les aigües per unes canaleres directament des de Collserola i la font tenia un, diguem, al seu voltant la idea de que les aigües eren molt pures i molt, molt beneficioses per la gent i llavors moltíssima gent s'hi aplegava al voltant de la font per buscar aigua. Era un temps on a Barcelona no hi havia aigua corrent i pràcticament totes les fonts de la ciutat estaven atestades de persones que feien cua per buscar aigua, sobretot dones, i xerraven i feien, diguem, tumults al voltant de les fonts de la ciutat. Una de les principals era aquesta d'aquí. Llavors, les primeres, diguem, utilitzacions massives d'aquesta zona de la ciutat, al voltant de la font, van ser justament per una qüestió funcional que era purament venir i buscar aigua. Normalment aquestes coses es resolien en baralles, sobretot en les èpoques de més sequera, que van arribar a fer que per buscar aigua d'aquestes fonts o de fonts d'aquest tipus s'haguessin de demanar
permisos municipals, no? Que és el que ara s'ha de fer per qualsevol intent d'aglomeració al carrer, sigui del tipus que sigui. Aquest va ser el primer ús. Després ja sabem que aquest espai ha estat utilitzat com a inici o com a lloc de pas de milers, jo diria, de manifestacions, de mobilitzacions reivindicatives de tota mena, de les quals us parlarà ara en una estona el Manel, i també ha estat utilitzada com a lloc de pas o punt de partida o punt d'arribada de tot el que seria les festes deambulatòries, les festes processionals, les festes de passeig, que no oblidem són no només precursores, sinó també cosines germanes de les manifestacions reivindicatives. O sigui, per aquí han passat cercaviles de tota mena, de foc, gegants, capgrossos, bastoners i altres tipus de, diguem, de processons religioses moltíssimes durant els finals del segle XIX i principis del XX. I encara avui, un dels usos que es fa de la Rambla durant les festes de la Mercè, ja molt domesticat, ja molt institucionalitzat, té a veure amb les desfilades que precisament no arriben fins aquí dalt, sinó que baixen des del Palau de la Virreina i tiren fins a baix, fins al Passeig de Colom o fins a la plaça de Sant Jaume. Aquests usos festius jo crec que han estat els més importants d'aquest indret de Barcelona, però no miraven mai a la font. No? La font i l'ús d'aquest espai al voltant de la font té, pesi a qui pesi, agradi a qui agradi, una relació directa i molt, molt potent, potser la més potent, amb les celebracions relacionades amb les victòries futbolístiques. Ja ho sabem totes i tots que aquest espai ha estat un símbol del que és, o una mena de tòtem del que és venir a venerar o a celebrar que el Barça o altres equips, d'això en parlarem, guanyin un títol futbolístic. Però per què aquí? O sigui, per què va passar això justament en aquest indret i al voltant d'aquesta font, que era una font més dins del que és el corpus de fonts de la ciutat de Barcelona? Doncs això va començar a esdevenir-se entre els anys 20 i 30 del segle passat, quan el futbol comença a convertir-se en un esport popular a Barcelona. A principis del segle XX el futbol era pràcticament desconegut i en molts pocs anys doncs es va convertir en un esport enormement popular a tota la ciutat. La gent doncs va començar a sentir la pràctica del futbol, primer als carrers, jugant, i que els nens i els xavalets joves anaven per descampats i jugaven a futbol, i després a fer-se aficionats de clubs de futbol, entre els quals el Barça. Doncs aquesta afició va començar a créixer justament aquí, en aquest lloc, però no al voltant de la font, sinó al voltant del quiosc, que seria el segon protagonista d'aquesta història, que va ser un quiosc col·locat als anys 20, aquí, que es deia el quiosc de Canaletes, i que servia doncs refrescos i orxata a l'estiu i vi calent a l'hivern. Aquest quiosc es va convertir en un dels llocs més populars de la ciutat de Barcelona i era freqüentat per moltíssima gent que utilitzava la Rambla per passejar. Quina relació hi ha entre el quiosc, el futbol i les festes, doncs? Doncs una cosa molt senzilla. El propietari del quiosc, que era un tio que es deia Esteve Sala, era el mateix amo del concessionari del quiosc que hi havia al camp de futbol del carrer Indústria, del camp del Barça. I llavors es van inventar una cosa que era que el descans dels partits i el final dels partits, l'encarregat del quiosc del camp de futbol del carrer Indústria trucava al cambrer del quiosc d'aquí per telèfon i li deia el resultat del partit, el descans i el final. Era un temps en el que encara no hi havia ràdio i, per tant, al tio del quiosc d'aquí se li va acudir apuntar els resultats en una petita pissarra i posar-los al costat de la barra. Com que ningú podia saber els resultats, doncs
la gent va començar a plegar-se aquí al voltant del quiosc circular de Canaletes a veure com havia quedat el Barça o altres equips més endavant, però primer el resultat del Barça. Això és el que va convertir aquest espai, abans de la font, en un lloc on s'ajuntava gent que tenia a veure amb l'afició futbolística. I venien, clar, el quiosc de Canaletes va augmentar moltíssim la seva popularitat i la gent venia aquí no només a veure el resultat al principi, sinó també a celebrar quan el seu equip guanyava o a parlar de futbol, que això és el que us comentava abans l'Albert, i que té a veure amb una de les tradicions més potents que hi ha hagut aquí de, diguem, de maranya popular i de replegament de persones a la Rambla, que són les tertúlies futbolístiques, que es van acabar no fa massa temps. Tot i que la gent, diguem, cregui que això s'ha perdut en la nit dels temps, encara hi havia quatre gats per aquí que parlaven de futbol dia rere dia. Aquestes tertúlies van ser molt importants en aquest indret, tot i que jo crec que van ser després destrossades pel poder dels bars i de la tele. Però bueno, això és una altra cosa. La gent s'aplegava aquí a parlar de futbol i és en aquest moment, al voltant del bar, després altres persones com els propietaris del diari La Rambla, que més era el Sunyol, que més era el president del Barça, doncs van posar pissarres més grans aquí just a sobre del carrer del bar Núria, estava la redacció de La Rambla, i van començar a competir amb el quiosquet aquest, posant resultats més grans i tal. Però bueno, tota aquesta zona estava plena de gent els diumenges mirant els resultats i parlant de futbol. D'aquesta parla, d'aquest intercanvi de paraules junts al carrer, van sortir doncs, els gruixos de persones que acabarien començant a celebrar les festes de la victòria, les festes quan l'equip guanyava en aquesta zona. S'acabava el partit, s'acabava el campionat, veien els resultats i llavors la gent es posava a saltar, a ballar, a cantar i tal, en aquest mateix indret. Per què van començar a utilitzar la font com a tòtem, com a punt de referència, com a lloc de veneració al voltant de la qual els cossos es retorcen, la gent canta, la gent balla, la gent es mulla amb les seves aigües, la gent puja aquí dalt i es posa aquestes coses de ferro com a corona al cap? Jo no ho sé. Com totes les tradicions, suposo que van tenir un punt de casual, no? d'espontani, i m'atreveixo a dir que em queden 2 o 3 minuts i que alguna persona va pujar aquí un dia borratxa i es va posar a saltar a sobre de la font i això es va convertir a poc en una tradició que avui en dia sembla una tradició vinguda del més enllà, però és una cosa que va passar entre els anys 20 i els anys 30 del segle XX i que encara avui continua sent molt potent. No només en relació a les victòries del Barça, sinó també en relació a qualsevol altra victòria futbolística. Diguem, han celebrat aquí títols, persones d'altres equips, sense anar més lluny, tot i que a molta gent li faci mal, quan Espanya va guanyar l'Eurocopa del 2008 i el Mundial d'ara fa un parell d'anys, em sembla. Aquí estava ple de gent celebrant el títol de la selecció espanyola també. I altres equips al llarg dels anys, no? O sigui que ha esdevingut una mena de tòtem compartit, no exclusiu del Barça. Inclús quan altres equips d'arreu del món guanyen campionats mundials o campionats europeus, la gent dels seus països ve aquí amb les banderes d'aquests països a celebrar la victòria. Bueno, vaig acabant. Només dir-vos que durant tot aquest temps de festa esportiva, doncs han passat moltíssimes coses, algunes, més o menys aquest model de gent sortint de casa, venint cap aquí, aplegant-se al voltant de la plaça, doncs ha estat repetit, és un model que en realitat jo crec que pren el punt de partida en la gran festa que va suposar la proclamació de la República l'any 1931, l'abril del 1931. O sigui, de sobte passa una cosa, que és que es proclama la República, el canvi de règim, el rei se'n va, la gent surt de casa festivament i s'aplega al centre, al cor de la ciutat. No? Més o menys, jo crec que aquest model s'ha mantingut en aquest mateix espai, doncs s'ha esdevingut doncs, el gran epicentre de la festa. Abans hi havia cadires que servien perquè moltes persones que utilitzaven la Rambla veiessin com
la vida passava al seu davant. Aquestes cadires es van retirar l'any 2000, segons l'Ajuntament, perquè havien de permetre el pas de més turistes per l'indret, i de passar davant preservar els vidres de molts de les hamburgueseries, no?, que hi ha al voltant d'aquesta zona, que sempre acabaven destrossades al final de les celebracions de les victòries del Barça. Només una cosa per acabar, o sigui, més o menys, jo crec que la història que volia explicar l'he explicat, però que últimament ja sabeu que sempre la Rambla ha estat un espai d'ús discutit, i cada cop més en aquesta obsessió que tenen els gestors municipals per fer d'aquest lloc i de tota la ciutat un espai controlat, un espai dòcil, un espai transparent, un espai on no hi hagi conflicte. Una de les seves grans preocupacions són les festes multitudinàries, quan no són ells qui les convoquen per alguna activitat autopromocional o publicitària. I les festes de celebració del Barça són una de les seves grans preocupacions, i per això recurrentment estan discutint sobre la pertinència de l'utilització d'aquest espai com a centre de la festa. I per això, casualment, fa un parell d'anys, o el 2009 em sembla que comença aquest cicle triomfal del Barça, s'han inventat una cosa que és molt curiosa, que és una mena de maniobra de distracció o domesticació que munta precisament aquesta càmera, bueno, la gent que propietària d'aquesta càmera que el tinc al davant, que és Televisió de Catalunya. Televisió de Catalunya ha decidit organitzar, amb el recolzament de moltes altres empreses i mitjans de comunicació, un gran esdeveniment, una mena, si em permeteu, de show cutre, a la plaça Catalunya. I intentar que això converteixi els actors, els protagonistes de la festa, a la gent que està aquí cos a cos ballant i celebrant i cantant i bevent i brincant, si voleu, o encimballant-se aquí, en espectadors, en persones que estiguin allà mirant com el limitador del Puyol diu quatre tonteries o toca un grup de no sé on me'l treuen que fa cançons del Barça més o menys gracioses. Sí, hi ha una diferència brutal entre el que passa aquí i el que passa allà. I això és tot una mena de muntatge, de maniobra de distracció, si m'ho permeteu, que té a veure amb la preocupació de l'Ajuntament d'una banda i la col·laboració de tots aquests mitjans de comunicació de l'altra per, al cap i a la fi, el que és la història de sempre. Domesticar les festes, domesticar l'utilització insolent que desacati el que són els plans rectilinis dels gestors i urbanistes a la ciutat de Barcelona. Gràcies.